Després que molts pares i mares reclamessin aquesta guia abans que arribés al setembre, el consistori olotí ha decidit publicar-la ja aquest mes de juny. I és que la majoria de gent vol organitzar les activitats del curs escolar en els mesos d'estiu, i sortint al setembre la publicació no permetia aquesta antelació. Era un dels comentaris que ens havien fet arribar, que si poguéssim tenir-la una mica abans, molta gent és veritat que planifica les activitats d'hivern doncs durant l'estiu o durant el mes d'agost, o especialment doncs, els primers dies de setembre, i nosaltres, un cop passat l'estiu, no podíem repartir aquesta guia fins que començava el curs. D'aquesta manera hem avançat una mica la feina durant aquest any i ens sembla que d'aquesta manera la gent tindrà més informació i ho podrà doncs, valorar més tranquil·litat durant aquests mesos de juliol i agost. S'han editat 5.500 unitats d'aquesta guia que enguany presenta un nou format. El seu títol és 5 PM, l'hora en què comencen totes les opcions d'activitats extraescolars. Enguany se'n presenten un total de 45, un 18% més que l'any passat. A més, en la seva quarta edició, la guia inclou un espai de dibuix i descoberta per als infants. D'aquesta manera es facilita la possibilitat que els pares i els seus fills triïn les activitats que aquests darrers faran al llarg de tot el curs escolar a fora del seu centre educatiu.